Bona nit a tots. Avui és un dia molt especial. Tinc aquí a la meva família, els meus amics i a la família d'Hidromàtic. Hem parlat molt de família aquí. Una família que va començar fa 25 anys i no ha parat de créixer. D'aquí 25 anys puguem estar tots aquí una altra vegada. La continuïtat de l'empresa, d'una empresa, no és sol d'una persona ni quatre parets, sinó de tot, de l'equip humà que hi ha detrás, tots vosaltres. Així que m'agradaria donar les gràcies als més de 70 companys que estem aquí i els que no han pogut venir. Si tots remem cap a la mateixa direcció, sé que podem fer coses molt grans. Senyors, em dic Robert, soc de Can Llago, exaficionat dels cotxes, agraeixo la vostra companyia. Aquest brindis a la gent d'Hidromàtic. Salut i per molts anys.